Vam pensar que era molt important que les persones tant d'hospitals com de primària tinguessin aquesta mirada atenta, no? Com es diu aquest joc, o sigui, d'alguna manera estar atents i atentes a totes les dones, bàsicament, que entren als nostres serveis d'urgències i que poden estar patint qualsevol tipus de violència masclista. No, el juego me ha parecido muy, muy interesante. Nos ha permitido reflexionar en grupo sobre todas estas formas de violència de gènere, que a vegades no són tan evidents que golpes, moratones. Més que aprendre, jo crec que és prendre consciència. Prendre consciència de que la violència no és només allò que és evident, sinó que hi ha moltes situacions que queden com amagades. Creo que es muy importante que mejoremos la capacidad de detección de la violencia de género en los servicios de urgencias, porque al final a menudo es el primer punto de contacto sanitario de la mayoría de los casos de violencia.